Així s'ha iniciat la recollida de signatures per tal d'aconseguir fer una consulta al barri de Can Regassol, en què els veïns puguin decidir si volen seguir formant part de Bigues i Riells o si, per contra, prefereixen passar a formar part del municipi veí, Caldes de Montbui. La comissió per l'annexió a Caldes necessitava les signatures d'entre un 10 i un 15% dels prop de 450 veïns majors de 16 anys censats a Bigues, i ja han aconseguit més de 190, superant sobradament aquest percentatge. Avui estem fent una recollida de signatures per avalar, demanar una consulta, com es va acordar una comissió que vam fer a tres bandes entre l'Ajuntament de Bigues, el de Caldes i la comissió nostra. Aquí es va acordar que si fèiem la petició de la consulta, un cop tinguem el resultat que al voltant del 10 o 15% dels censats a Bigues, estaríem en ple dret de fer una consulta. Les firmes recollides es faran arribar al secretari de l'Ajuntament, qui determinarà la seva validesa amb el cens municipal. El següent pas serà organitzar la consulta. Si aquesta consulta tenim més d'un 51% de lo que és el cens, amb dret a vot, entenguem persones de més de 16 anys i que estiguin censats a Bigues, és igual, una o cinc per habitatge. Llavors, ells es comprometen a tramitar l'expedient al Departament de Governació. D'aquesta manera s'iniciaria el procés d'annexió a Caldes. Tot i ja haver aconseguit les signatures necessàries per poder fer la consulta, seguiran sumant avals, per tal que qui ho desitgi pugui sumar-se a aquest procés.